dels gestos i de les paraules apareix el silenci. Que hi ha més silenci o més paraules? Més silenci o més soroll del que patina? Tot és un silenci veritable. El mateix silenci que ens conté és el silenci primigeni del Big Bang. Llavors ens trencam en paraules precioses. Paraules que són com càntirs. Ballo una suite lenta, desacompassada per la meva habitació, que és d'un silenci sense la part proporcional del teu nom. Bueno, tiro, que feina ara. Fem lo de les coses d'aigua. Granada, tu ara tries. Sí, Granada, mateixa, no? Pues no era lo que diuen. Estàs aquí tot el dia. Vale. Bueno, aquest ve amb una cita. T'hauria preparat per Sí. ser de gotes de pluja, però com que fos Granada. Vale, estem per improvisar. El llibre es diu Ivoc, hi ha un poema que va de improvisació. Tampoc hem dit que estirar aquí després per si el volen comprar, que si no em va una matarà. Ven una cita de Julio Cortázar que diu: caminar en ese estado ambulatorio en el que dejamos de pertenecer al mundo ordinario y en ese momento se producen los descubrimientos, las frases, lo que escribo. Sent veus mentre passeig i se'n refermen pels músculs com el sonar dels dofins. Són les mateixes veus que comuniquen en la distància els pobladors del Sacromonte i aneguen pels monticles suaus solcats de camins. És l'Olimpa Granada, on sembla que comença un altre món i un altre cel, més amunt del que fa cel. Bueno, sí, la verdad es que